us presentaré aquest plat que es diu macarrons mar muntanya, no hi ha res més, molt ràpid, de cuina fàcil, però intens. Vale? Si esteu interessats com el faig, doncs, seguiu el vídeo. Vinga, fins ara. Una recepta super fàcil, bona, és el dia del treballador i, bueno, 45 minuts tindré el dinar fet. Vale? Serà un vídeo ràpid, em diuen que faig els vídeos molt llargs, perquè vull explicar i, bueno, per això ho faig. Si potser fes vídeos així més ràpids, potser no ho faria, no sé. Però aquest sí que serà curt, vale? Necessitem macarrons, que ficaré entre 500-600 grams, vale? Som 4, però hi ha un que és de raça llop i necessita molt menjar. Vale? I posem pebrot, o sigui, primer posarem botifarra, i a mi m'hauria agradat més la botifarra, o sigui, salxitxa, vale? Aquest serà el toc, on hi posem aquesta botifarra, amb un toc de pebre, boníssima. Posem, aquesta, diguem, la carn, vale? Posem calamar. Després de verdures també m'agradaria més el pebrot verd, que li dona més gust, o mitat i mitat, però només tinc aquest pebrot, mig pebrot de vermell, vale? I farem una picada de pescador, per de tomàquet, que jo ja tenia aquí, que és aquest triturat, julivert, 4 grans d'all, un got de vi, aigua, jo ja la tinc calenta, i bueno, i aquí partirem a cuinar, i sal, pebre, i ja està. Vale? Ja veureu que serà molt ràpid. Ara primer hi tirem la botifarra. Vinga, una mica d'oli. Vale? No necessitem més. No necessitem més. Si cal, després es posa. Ja hem tirat la botifarra, com ja heu vist, i ha de ser molt ràpid no, però ha de ser una cuina ràpida. Quan ja tenim quasi doradet la botifarra, hi posem la part mar, que són els calamars. Si tinguéssim una sèpia, però li posaríem també, però perquè no la tenim és el que hi ha. Vale? Aquest li donarà un toc així més de mar, i vinga. I això ja és no un parar. 5 minuts o 3 i tirarem el pebrot. Vale. Ja ha passat uns 3-4 minuts i ja hi tirem el pebrot. Ara que vagin escovant. Si fixes no hem tirat res, encara ni sal ni res, després ja li donem el toc. Vale? Vinga, gas. Bueno, perquè tenim aquí, veieu, el por a dins. Vinga. Vale, s'està estovant el pebrot. Vale, ara és el moment de tirar el vi blanc. Sigui sec, Vale, el got, perquè és una recepta ràpida, a més de fer picada, el que passarem, el que és la picada de pescador, ho triturarem, tomàquet, julivert, all, i saps que se m'ha corregut a mi una cosa ara, ja veuràs. I tirarem unes avellanes, vale? I aquestes per mi. A mi m'encanta. Passat 5 minuts, encara s'ha de reduir més, però anem posant coses. Bueno, ja l'última, després serà els macarrons i l'aigua. La picada de pescador, torno a repetir, tomàquet escaldat o ratllat, julivert i all. I jo li he posat una mica d'avellanes ara. Ara tot això, d'entre 5 o 7 minuts que bulleixi tot, abans de tirar els macarrons.
Pim-pam, això va que se les pela, Això va que se les pela. Vale? Veiem el vapor. Veieu? Ja porta uns quasi 7 minuts, ja reduït. I ara és molt important sempre tastar, Si no tastem, no sabem on anar. De pebre no, gaire més. Una mica més de sal. Vale, encara hem de tirar l'aigua, Després ja rectificarem. Veieu la botifarra, que és molt gruixuda. Si hagués sigut més salxitxa, doncs estaria més... Destaca molt la botifarra i aquí és un plat de macarró. Vale? Macarrons. Macarró no, macarró és una altra cosa. Vale? Jo ja hi tiraria els macarrons. Molt important. El concepte que fem avui és el mateix que la recepta que trobareu al canal, també que és amb mantellarines. Vale? Molta gent el que fa és l'arròs, els macarrons, la pasta, diguem que hi puguis posar, perquè això ho pots posar el que vulguis, però amb aquest concepte hi faig uns macarrons. A més de fer-los fora, els farem aquí. Vale? Ara ben remenat, que bulli que s'escalfi i agafi tot el sabor de la picada de pescador amb el vi, vale? Els macarrons, i de seguida aigua calenta li tirem, perquè no perdi la marxa. Vale? Esperem que això lligui una mica i ara connecto. Vale, això és el que volem aconseguir. Veieu que no, de tot el que hem fet abans, amb el vi, la picada, tot ha marxat. El macarró ara està cru, Està tot aquí com està com cremós, enganxat, i ara aquí li falta aigua. Vale, doncs ara mateix li tirem l'aigua i sobretot ben calenta, Vinga, va, sense por. Vale, ja estic tirant l'aigua. La mida, a cobrir. Vale, poseu aquí una mica el foc lent i si... Ho veieu ja? La gràcia és això, posar i que penqui. Vale, que no deixi el ritme. Vale, ara el que farem és tapar 3 minuts. Vale, tapem 3 minuts i traiem la tapa i tastem a veure com està el tema. Vale? Vinga, aquí. Veieu, porta 3 minuts, encara no, ja està a tope. Vale? I a tastar. Hem de tastar, a veure com està. Ui, falta una mica de sal. De pebre no, El pebre el noto. El pebre t'ha d'arribar 5-6 minuts, 6 segons, t'ha d'arribar. A mi m'agrada un toc picant, però no ens passem, perquè hi ha nens. La botifarra porta pebre, vale? O sigui, abans de tirar pebre s'ha de tastar. Després una altra cosa, aquí això ho podeu fer amb el que vulgueu, podeu posar costella, podeu posar pollastre, si pica la mà. Si volgués una gambeta, heu d'esperar una miqueta i després posar les gambetes perquè ara es triturarien tot. Vale? Si volguéssiu potenciar més el mar. En aquest cas he fet mar-muntanya, o sigui, una botifarra, un calamar, està al 50%, amb un toc de verdura, o sigui, un mediterrani així amb macarrons, i que és boníssim. Ja dic, no porto ni 35 minuts, ens anirem a 45 minuts i a taula i a menjar, i és boníssima. I la gràcia també és la picada, sobretot la picada del pescador, que és una picada normal i corrent, que s'ha de fer morter. El que he fet jo és triturar-ho, que és tomàquet, julivert, all i posat ametlla, vale? Que li donen un toc. Només amb això és fantàstic. Macarrons amb un toc mar-muntanya, és super fàcils, 45 minuts estan fet, ara després ja els ho penjaré. Cuina fàcil, però boníssima, val la pena. I no us perdeu el pastís de formatge que faré avui, ja us ho passaré.
una festa. El dia del treballador, una festa a la cuina. Vinga, gas, fins ara. Goita. Mira, fàcil, cuina fàcil. I per què més? Per què ens hem de complicar més? Goita. Mare meva. Agafarem més empletar. Un tall de botifarra. No us perdeu la recepta que penjaré del pastís de formatge que faré avui al vespre. No us ho podeu perdre. Vale? Us passo una foto per fer dentetes. Vinga, bon profit. Adéu.